Benvinguts i benvingudes a Salut a la Ràdio, l'espai on parlem de temes de salut amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara, Jordi Vila a la part tècnica i Esther Mendoza. Donem la benvinguda també als oients de Ràdio Castellterçol i de Ràdio Moià. Avui tractarem les herbes remeieres. Per parlar d'aquest tema tenim a l'Esther Vizcaíno, farmacèutica d'atenció primària de la unitat de farmàcia dels diferents centres d'atenció primària de les zones del Bages i del Moianès, i que concretament la podem trobar al CAP de Moià tots els dijous. Benvinguda, Esther. Hola, gràcies. Abans de començar a parlar d'aquestes herbes remeieres, m'agradaria que m'expliquessis una mica què feu les farmacèutiques d'atenció primària al CAP. Doncs, a veure, els farmacèutics d'atenció primària, especialment a la Catalunya Central, des del 2018, que es va aprovar un pla funcional que apropava aquests farmacèutics en els CAPs per fer una funció més clínica de la que fèiem fins llavors, que era una cosa més poblacional. Molt bé. I aquestes tasques que feu, quines són? No sé, pot anar de resolució de consultes farmacoterapèutiques, consultes relacionades amb els medicaments, tant efectes secundaris, interaccions, algun desproveïment. També fem seguiment d'indicadors de qualitat i seguretat de la prescripció que es fa. També alguna sessió informativa i d'acollida als nous professionals que entren a treballar a l'ICS sobre els estàndards de prescripció en el si de la nostra empresa pública, en la que es basa que els tractaments siguin al màxim d'equitatius i homogenis en els diferents territoris. Es basen els tractaments en fàrmacs que tinguin evidència científica sòlida, de la seva eficàcia i seguretat, i que tinguin més experiència d'ús i que siguin els més cost efectius. Molt bé, molt bé. Hi ha alguna cosa més que feu? Sí, també fem revisió dels plans de medicació, sobretot dels pacients polimedicats, o amb alguna incidència de seguretat. Per exemple, quan hi ha duplicitats, agafem aquests tractaments dels usuaris seleccionats i els fem una revisió estructurada de la medicació. I en funció de l'estat de la persona i les malalties que té, si ha empitjorat o ha millorat, de vegades és necessari un canvi de medicació o treure o afegir-ne alguna altra. És important sobretot quan hi ha un problema de polimedicació o bé quan es torna de l'hospital. Clar. Això de la polimedicació vol dir que es prenen diversos medicaments? Sí, es considera més de 5 medicaments. Hi ha molta gent que en pren. Molt bé. I suposo que és un treball que el feu conjunt? Exacte, en medicina, infermeria, i es consensua amb el pacient o el cuidador, en cas que... Molt bé. Molt bé. Aquestes tasques que ens has explicat van dirigides a professionals del CAP o a pacients? En principi interactuem amb els professionals del CAP, tant per temes generals, com serien el tema dels fàrmacs recomanats, aquests que dèiem per l'ICS, com per temes de pacients més concrets, quan és una consulta farmacoterapèutica més concreta per un pacient. Per exemple, quan el professional ens demana assessorament amb algun dubte d'interaccions entre medicaments, o que poden ser medicament amb aliments, o suplements o plantes, i també parlem amb els professionals pel tema de desproveïments o qualsevol cosa relacionada amb els fàrmacs, de fet. En algun moment també ens hem comunicat, però amb pacients per donar alguna informació concreta del seu pla de medicació, o si hi ha hem d'explicar algun canvi o una falta de subministre, i els hem d'explicar com han de procedir. Molt bé. Per treure una mica de feina, també. Clar, molt bé. Esther, així, si a part de les tasques que feu als farmacèutics és la revisió de la medicació i la resolució de dubtes sobre interaccions medicamentoses, com ens has dit, un usuari que a part de prendre els medicaments que li recepten els professionals es pren, per exemple, plantes medicinals pel seu compte, és important que ho digui el metge o la infermera quan vagi a visitar-se? Doncs sí, és important, perquè a vegades no en són conscients i poden donar, a banda d'efectes adversos, interaccions amb certs medicaments que ens estiguem prenent. I què en sabem de les herbes remeieres? Què són exactament? Doncs què són? Són plantes medicinals que l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, defineix com qualsevol espècie vegetal que conté substàncies que poden ser utilitzades per fins terapèutics, o també que els seus principis actius podrien servir per precursors de síntesi de nous fàrmacs.
I ens podries explicar, si ho saps, des de quan s'utilitzen més o menys, perquè sabem que això ve de lluny. Exacte. A veure, l'observació de la natura i el consum tradicional de diferents espècies vegetals es remunta a civilitzacions molt antigues. Hi ha dades d'utilització de plantes des de la cultura egípcia, per exemple, que a partir d'aquest ús tradicional es desenvolupen també fàrmacs a partir de substàncies obtingudes d'aquestes plantes. Per exemple, l'escorça de salze, l'Hipòcrates ja l'utilitzava a l'antiga Grècia, això ja és més proper. Déu-n'hi-do, Sí, que conté la salicina, i modificant aquesta molècula es va obtenir l'àcid acetilsalicílic, l'aspirina que coneixem. Molt bé. O també la flor de safrà silvestre, que conté el colchicòcid, és un terme una mica tècnic, però que va servir per sintetitzar la colchicina, que s'utilitza per la gota. La planta en si és tòxica, però al laboratori, modificant aquest alcaloide i donant a dosis molt definides i baixetes, estem parlant de comprimits de mig mil·lígram o 1 mil·lígram, es pot utilitzar com a medicament. De totes maneres, hem de dir que continua sent un fàrmac potencialment tòxic, perquè si es pren a dosis més altes de les indicades pot donar problemes, i té un marge terapèutic estret, es diu. Aquesta planta s'assembla al safrà, quan la veus així a la natura, però el comestible, de safrà comestible, és sempre de cultiu. O sigui, qualsevol que sigui silvestre hem de desconfiar perquè totes les espècies són tòxiques. Caram, és a dir que si, no sé, al jardí de casa ens surt una floreta de safrà... Que sembla safrà, sí. Hem de vigilar perquè és tòxica. Safrà silvestre, sí. O sigui, el de cultiu és el que, ja està com... Clar, ja està preparat, no? Molt bé. I, Esther, són segures les plantes medicinals? Clar, amb aquests exemples podem respondre que no sempre. Les plantes medicinals són segures. Aquestes substàncies que són actives tenen una estructura química molt semblant als medicaments i no estan lliures d'efectes adversos. Per exemple, si ens pots posar algun exemple. Sí, un altre exemple seria la infusió de sen o senet. No sé, depèn del lloc, es diu d'una manera o d'una altra. Si s'infusiona massa temps o es prenen altes quantitats, doncs pot fer dolors intestinals o flatulències. I en canvi, si no, és laxant i pot servir. I la diferència que hi ha entre prendre les plantes medicinals en forma d'infusió, de càpsula, d'extractes, tintures, n'hi ha? Hi ha alguna diferència? Sí. La diferència principal és la concentració en la substància activa o el principi actiu, i de la forma en què les extraiem. Per exemple, si fem una escala de menys preparat a més, o sigui, un preparat menys concentrat a més concentrat en principi actiu, primer el menys concentrat seria la infusió de les parts de les plantes que porten aquest principi actiu, que seria en principi agafar la planta dessecada, es posa uns minuts amb aigua bullent, la infusió que coneixem, i el temps que el fem bullir dependrà de si fem l'infusió de les arrels, de l'escorça, de tiges, de fulles, com si fem, per exemple, una farigola que agafes les fulles, doncs seran 5 minuts, en canvi si és una escorça de regalèssia, una arrel de regalèssia, serien 10-15 minuts, l'extracció, no? Llavors, càpsules i comprimits tindríem una mica més de concentració, sol ser la part de la planta activa, que és dessecada i triturada, i els extractes, que serien els més concentrats, que seria que es deixen la part de la planta que conté els principis actius durant un temps determinat en un líquid, que pot ser aigua o alcohol o la barreja, alcohol alimentari, i són els extractes líquids que poden donar-se en gotes o xarops, i si són extractes secs, llavors s'evapora el diluent, es poden trobar en forma de comprimits o càpsules. Molt bé, llavors suposo que és molt important seguir una mica les instruccions de l'embalatge. Exacte, perquè depèn de si tens una forma farmacèutica o una altra, si és una infusió o un comprimit, clar, la concentració és diferent, llavors sempre t'has de fixar amb el que diu el paquet, no? Sí. Del producte. Perfecte. Esther, ens pots posar algun exemple? El te verd, per exemple. Sí. Aquí, clar, normalment
et diuen el temps d'infusió. A vegades et descuides la tassa amb la infusió feta. El te verd, per exemple, que conté taïna i tanins, són dos productes que conté la fulla de te, et diu entre 2 i 5 minuts. Si estàs més estona infusionant, s'extreuen més tanins que donen aquest gust més amarg i aspre o astringent i poden captar la taïna i llavors allarga el seu efecte. Vull dir que si vols un te estimulant has de fer això que diu el paquet, no? De 2 a 5 minuts i llavors si no, si el deixes massa estona seria un te que tampoc et faria l'efecte estimulant o si no aniria deixant la taïna així com... I ens posem més nerviosos, potser. Diuen que el te ens posa nerviosos, potser és pel temps? Exacte. Si la fas ràpida tindràs més cafeïna. Si la fas infusionant més temps serà més relaxant, no, però anirà estimulant menys, però durant més estona. Caram. És interessant això, Esther, eh? Sí, realment, perquè a vegades és això que dius tu. Deixem el got, és que ara crema ja me'l prenc després. Sí. Per això la importància aviam, era un exemple de fer cas al que diu el paquet, d'infusionar tants minuts, o prendre un comprimit al dia, o 2, o 3, vull dir, depèn. Clar. Si hi ha una arrel triturada o un extracte, l'arrel triturada igual et diran una cada 8 hores, en canvi l'extracte amb una al dia ja en tens prou, perquè és més concentrat. Cert. Molt bé, i m'has explicat una mica, però parlem de les diferents maneres de prendre-les. Sempre hem de llegir aquestes instruccions, aquestes condicions d'ús? Sí, perquè són les que ens marcaran la posologia adequada. La posologia és la forma de prendre-ho i la quantitat que necessitem perquè ens faci l'efecte. No hi ha una manera sempre igual de prendre-les. Dependrà de la composició, dels mil·lígrams del producte, que hi hagi a la forma farmacèutica de les que hem comentat. Comentem una mica, a veure, si jo et dic, per exemple, la infusió, què hem de fer amb una infusió? Vale. La infusió es posa aigua bullint a les herbes i es deixa reposar uns minuts segons la planta o la part com hem explicat abans. Vale. Si és amb càpsula o són comprimits? Clar, normalment se'n passen sencers i aquests solen utilitzar-se per emmascarar el mal gust de la planta, per exemple, la valeriana. Vale, sí. Clar. Bueno, i també aconsegueixes concentracions més altes. Si són extractes i tintures? Clar, són formats líquids i es posen amb gotes, no gaire quantitat perquè són concentrades. I poden estar encapsulats també o si són extractes secs es poden estar en forma de comprimits. Molt bé. Repeteixo que cada forma farmacèutica té la seva concentració en principis actius i depenent de la planta haurà de ser un cop al dia, 2, 3 i... Per això és important la lectura de... Clar, no, és cert. Esther, podem parlar una mica de les plantes que utilitzem més freqüentment? Sí. Per exemple, quina? La menta? La menta? Vinga, va, fem la menta. Sí. Per exemple, la menta podem fer una infusió per flatulència, que s'ha utilitzat tradicionalment i solen ser segures en períodes curts de temps. Però no hi ha una evidència suficient i fiable de qualitat que demostri l'eficàcia a dia d'avui. No s'han fet estudis encara, però l'ús tradicional et diu que va bé per això. No? Ens pot portar algun tipus de problema la menta? Bueno, en més de 30 dies s'ha vist que podria portar problemes al ronyó i fetge amb oli essencial, però ja és molt concentrat també. Val. Si parlem de l'arrel de valeriana? Per exemple, l'arrel de valeriana, aquesta sí que ha demostrat que pot ser efectiva per l'insomni, juntament amb les mesures d'higiene del son i les tècniques del son i tècniques de relaxació. I ens parles de prendre-la com a infusió? Si t'agrada el gust, sí, però podria ser. Però si no, hi ha l'opció, com dèiem, dels comprimits o les càpsules i seguir les indicacions del producte. Vale. Fa un moment ens parlaves de la higiene del son. Què és exactament això? Bueno, doncs són aquelles recomanacions que t'ajuden a fer com una preparació prèvia abans d'anar a dormir i agafar unes rutines que t'ajuden a això, no? A agafar el son. I, per exemple, seria evitar fer migdiades de més de 30 minuts, si se'n fan,
o, per exemple, sopar lleuger, evitar begudes estimulants o xocolata a la tarda vespre, no? Evitar també pantalles, el que es diu, no? Que estimula massa, o pel·lícules d'acció abans d'anar a dormir, tenir l'habitació amb una temperatura agradable, tenir uns horaris regulars d'anar a dormir i despertar-se, i no donar voltes al llit. Si no t'adorms, aixecar-te i fer una activitat tranquil·la fins que vingui la son. Això serien uns exemples d'aquestes recomanacions de l'higiene del son. I això de quedar-nos al llit donant voltes perquè no t'agafa la son, no? Bueno, si en 10 minuts, 15, no agafes el son, es recomana això, aixecar-se, llegir, fer-te un got de llet o una infusió, o escoltar música relaxant i llavors tornar. O sigui, identificar, estar estirat al llit amb dormir, si no, aixecar-te o escriure o... Sí, perquè és que a vegades estàs estona, anar donant voltes i penses, no m'adormiré mai? Doncs mira, provaré això d'aixecar-me. Exacte. Quines tècniques de relaxació podem seguir, Esther? Per exemple, això, no? Com dèiem, una lectura, escoltar música, que algú ja en tindria prou. També algú pot beneficiar-se d'utilitzar algun estirament o algun exercici físic suau, o la respiració conscient, allò d'inspirar, aguantar, expirar, o fer meditacions, visualitzacions d'imatges agradables. També hi ha la relaxació progressiva, que és aquella d'anar contraient i relaxant diferents grups musculars, però això són tècniques que es poden anar provant, aviam si funcionen, i són les que potser tenen més evidència de que funcionen, de la seva eficàcia. Molt bé. Esther, hi ha una de les plantes que també utilitzem moltíssim, que és la farigola. Sí. Ens pots explicar alguna cosa? Per què serveix? Sí, la farigola està utilitzada per la tos i les afeccions respiratòries, o per gargarismes, per exemple, per faringitis, i si s'utilitza de forma puntual, en general és reconegut com a segur. És el que està a la literatura. Es pot fer una infusió, però sempre molt suau, sí, per fer-ne gargarismes, o a vegades ja formen part de xarops expectorants. Molt bé. Hi ha alguna planta per l'estrès? Sí. Sí que n'hi ha alguna que almenys, n'hi ha que s'utilitzen de forma tradicional i no hi ha encara l'evidència, però la tarongina, per exemple, o la melissa officinalis, que a vegades la melissa en castellà, sí, es pot utilitzar per l'estrès, i també s'ha vist que serveix per l'herpes labial de forma tòpica. Però el que deia, com a ús tradicional s'ha utilitzat com a sedant lleuger i per l'estrès, però no hi ha una evidència robusta que ho confirmi. Val. És bo, per exemple, prendre diàriament una infusió, com qui fa un cafè? Allò, acabes de dinar, acabes de sopar, faig un cafè. Doncs hi ha gent que no li agrada el cafè i potser fa una tasseta d'herbes. Com tot, un consum racional i amb les condicions de preparació correctes, com dèiem, no hi ha d'haver problema. També dependrà de les condicions de la persona que ho pren. Un cafè, per exemple, pot fer mal a una persona amb hipertensió, igual que una infusió de regalèssia, que si es pren de forma continuada tampoc va bé amb un hipertens. I sempre que ens vulguem treure de dubtes, doncs el millor és preguntar al farmacèutic, metge o infermera, per veure si va bé o no. Clar. I també conec a gent que es dedica a recol·lectar aquestes plantes per ús personal. Què em diries d'això? Que és important conèixer-les bé, que hi ha plantes que poden confondre's amb alguna espècie que s'assembla i és tòxica. Mira, per exemple, la que dèiem abans, del safrà. Exacte. I hem de saber també la part de la planta que s'ha d'utilitzar, que tingui els principis actius que comentàvem. I a vegades s'utilitza l'arrel i estem collint les tiges i les flors i en canvi el principi actiu està a l'arrel. Vull dir, s'ha de saber què anem a collir, no? I també hem de conèixer l'entorn on es troben, perquè no hi hagi contaminacions, per exemple, al costat de la carretera o contaminants, no?, que estan contaminats pels carburants. També l'època de recol·lecció, perquè pot haver-hi diferència de concentració de principis actius abans o després de la floració, per exemple. No és el mateix la concentració de principi actiu una farigola abans de florir que després.
Ah, carai. Molt bé, interessant, Esther. Com dèiem abans, sempre hem d'informar el nostre metge, no? Si prenem algun medicament i volem complementar-ho o volem prendre herbes. Sí, perquè els principis actius de les plantes fan servir la mateixa ruta metabòlica o la mateixa manera d'eliminar-se o de funcionar, no?, que molts medicaments. I per això és important que si esteu prenent algun preparat en plantes medicinals es comenti al metge, per poder detectar o evitar algun tipus d'interacció. Val. Alguns principis actius, per exemple, podrien disminuir o augmentar l'efecte de diferents fàrmacs i així afectar la seva seguretat. Clar. O a vegades es potencia l'efecte o es pot anul·lar. No sé, l'exemple del plantatge, que és laxant, o és un regulador intestinal, amb medicaments que porten dosis petites, per exemple, els medicaments de la tiroides, si t'ho prens junt, podria disminuir la seva absorció. Llavors, clar, no... És a dir, tu, per exemple, t'estàs medicant per la tiroides i si et prens plantatge? Sí, en el mateix moment, doncs... En el mateix moment. Sí, val, podria interaccionar, disminuir l'absorció del medicament. Val, però si tu, per exemple, et prens la pastilla per dir alguna cosa al dematí i la infusió te la fas a la tarda, no passa llavors res? Això, no, hi ha sempre un marge. O sigui, normalment és 2 hores abans o 2 hores després, depèn del medicament. Val. Molt bé, Esther, doncs parlem una mica de l'evidència científica. Què ens pots explicar? Què ens pots dir? Doncs, per poder recomanar una planta medicinal per un problema de salut, hi ha d'haver-hi una sèrie d'estudis clínics fets en unes condicions molt controlades i que tinguin una metodologia adequada per poder assegurar que es pot repetir aquest estudi i sigui reproduïble i sortint els mateixos resultats. Val. És el que diem evidència científica, no? Per poder dir que una planta està recomanada per una indicació i no una altra. S'han hagut d'haver fet aquests estudis amb molta gent i d'una qualitat metodològica que es diu que es pugui reproduir i que sempre surti igual. I que realment els resultats siguin els que estan buscant. Exacte. I llavors així, sabrem que aquesta planta tindrà la seguretat de que funcionarà, o sigui que serà eficaç i serà segura si s'utilitza de la manera en què s'ha estudiat. Val. I, per exemple, suposo que també hi ha plantes que no s'han fet aquests estudis. No, són... O sigui, hi ha plantes que se'ls ha fet estudis però no estan tan ben dissenyats o no són de qualitat i no tenim la certesa que funcionin sempre, o quines quantitats són les segures que t'has de prendre, per exemple. I hi ha plantes que s'han utilitzat de manera tradicional, que no s'han... O sigui, fa tants anys que les fem servir. Són aquells remeis de la iaia una mica, no? Sí, i no han donat problemes de seguretat en les condicions d'ús habitual. Llavors, no hi ha els estudis aquests, però com que hi ha una tradició i no hi ha hagut problemes, doncs serien segures, no? Per exemple, una infusió de camamilla, la tila o el te que comentàvem, que són considerats com a segures i ens poden ajudar en algunes dolències menors, no? Uns refredats, per exemple. La infusió pròpiament ja porta l'aigua que necessites i a més si té algun efecte antiinflamatori o així. Sí, però és veritat, em fa mal la panxa, una camamilla. Estic nerviós, una tila, no ho sé. L'ús tradicional aquest, del boca-orella i com que s'ha anat fent servir, doncs si es fa servir de manera... I realment veiem que funciona, encara que no hi hagi l'estudi, doncs... Són aquest grup de plantes que en diuen d'ús tradicional, que no estan catalogades així. Molt bé. Esther, a vegades no, tot sovint, trobem pots al supermercat amb algunes herbes com ara la farigola, el romaní, l'orenga. Què és millor, la planta fresca o la planta seca? La planta fresca seria més aromàtica. Sí. I si és seca, doncs t'assegura tenir aquesta planta aromàtica durant tot l'any. Però hi ha alguna planta que s'ha de consumir seca perquè si la prens fresca pot canviar el sabor. És el cas del llorer, per exemple, que té un gust amarg si el poses a la cassola fresc. Molt bé. I a vegades, doncs, ara que deies això del llorer, utilitzem herbes per cuinar, com ara les que et comentava abans, l'orenga, la menta, el romaní, la farigola, el llorer.
A part de donar el bon gust al que cuinem, també estem aportant els beneficis d'aquesta herba al nostre organisme o al cuinar-les perden propietats? Clar, hi hauria substàncies que són termolàbils, que es diu, que perden, o sigui, es destrueixen amb la calor, Sí? I podrien perdre la funció. El que passa que les propietats del que parlem com a possibles remeis tindrien més a veure amb la quantitat o la concentració de principi actiu. Val. Més que Clar, escalfat o no. Millor. Llavors també n'hi ha d'altres que les consumim en cru, en amanides o en salses com ara l'alfàbrega, el lli, el gingebre, l'anet. La majoria de gent, com ara jo, no sabem quines propietats té cada herba remeiera, però les utilitzem perquè ens agrada el gust que dona als nostres plats. Tu creus que ens hauríem d'informar abans de fer-la servir? A veure, hem de diferenciar molt el que s'utilitza com a herba aromàtica per la cuina o el que utilitzem per tractar algun problema de salut. Les concentracions són la diferència al final. Es considerarien com a condiments aquestes plantes que comentes. Val. Per exemple, la sal també seria un condiment que també s'ha de controlar, no? Per problemes, quan hi ha problemes de salut, de tensió arterial, sobretot. I sobretot en el cas de prendre fàrmacs que en diuen de marge terapèutic estret, que comentàvem abans, Sí. és important doncs, comunicar-ho tot, no? de dir-ho. Molt bé. I, Esther, una pregunta que em sembla que és una mica clau. Podem substituir els tractaments farmacològics amb les herbes remeieres? És a dir, a mi m'han receptat això, però no, això és molt químic, no m'agrada, prendré herbes. Home, doncs jo diria que no. Diria que no, quan es necessita un tractament farmacològic no el podem substituir. L'altra cosa és que abans d'arribar a prendre un medicament, i repeteixo, per processos lleus, es pot provar amb fitoteràpia, que utilitza plantes que s'hagi demostrat aquesta eficàcia amb estudis científics, per quan és una cosa de problema de salut, no? I més, si et recomanen el fàrmac, jo no el substituiria. No. Val. Què és la fitoteràpia? No? La fitoteràpia és la ciència que estudia la ciència que estudia les plantes i quin ús se'n pot fer a nivell terapèutic. Molt bé. Molt bé. No sé. Doncs... Digue'm. Sí, no, que la definició exacta no ho sé. No, però... tranquil·la, però no, bàsicament que m'has explicat bé, perquè no sabíem, perdia una mica amb aquesta paraula. Bueno, perquè, clar, dèiem herbes remeieres, sí. No? I plantes medicinals, fitoteràpia, és el que... Molt bé. La teràpia basada en plantes medicinals. Doncs hem arribat al final. Ens hem deixat alguna cosa en el tinter? Hi ha alguna cosa que haguem de dir, de recomanar? Em sembla que ja ho hem dit tot, fer èmfasi en això, que les plantes, pel fet de ser naturals, no són innòcues, i que tenen uns principis actius, que tenen rutes molt similars a algun fàrmac, i que qualsevol dubte ho demanem, i per evitar qualsevol problema. Molt bé, Esther, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Doncs abans d'acabar us recordem els horaris i telèfons dels consultoris més propers. Al Cap de Moià l'horari és de 8 a 8 del vespre i el telèfon al 93 820 79 32. Al Cap de Castellterçol l'horari de 8 del matí a 3 del migdia i el telèfon és el 93 866 63 50. I al consultori local de l'Estany l'horari és dimarts d'11 a 1 i divendres de 2:15 a 2. Al telèfon 93 830 30 30. En cas d'urgència vital, truqueu al 112. Per tota la resta de temes de salut, truqueu al 061. I fins aquí el Salut a la Ràdio d'avui. Hem tractat les herbes remeieres amb l'Esther Vizcaíno. Qui us ha fet costat, Jordi Vila a la part tècnica i Esther Mendoza. Ens acomiadem també dels oients de Ràdio Castellterçol i de Ràdio Moià.
Per acabar, ens despedim també de l'Ester Vizcaíno, farmacèutica d'atenció primària de la unitat de farmàcia dels diferents centres d'atenció primària de les zones del Bages i del Moianès, i que concretament la podem trobar al CAP de Moià tots els dijous. Gràcies per venir, Ester. A vosaltres. Ens retrobem la propera setmana amb més Salut a la Ràdio.